Acabo d'enviar les fotos al concurs de fotografia de l'European Balloon Festival i al final, després de donar-li moltes voltes, ja he seleccionat les 5 fotos que he enviat al concurs. Ja vaig pujar un vídeo amb les 10 que havia preseleccionat. D'aquelles 10 n'hi havia 2 que tenia clar que entraven. Una és aquesta, la del nen mirant els globus amb curiositat però agafant-se el pare perquè no les tenia totes amb el foc del cremador. I l'altra és la del globus volant pel centre d'Igualada, on es veu l'entrada del carrer Argent. I el tenia aquest cartell tan guapo. Em sembla una foto perfecta. Després de les altres 3 que tenia dubtes, ha entrat que em vau comentar 2 o 3 sobre aquesta foto. La foto del senyor sortint del globus, que em sembla molt graciosa i bastant única. Va ser una foto que estava per allà molt pendent del moviment, ja amb la càmera mig enfocada, i de cop va sortir ell. Després aquesta, que de títol li he posat treballant aquí, que no tenia molt clar si enviar-la perquè el tema de retallar-la em quedava massa estret, però l'havia de retallar d'aquesta forma per tal d'eliminar braços i peus de persones que ja hi havia per allà que no feien bonic. Però com la foto en general m'agrada, l'únic que no m'agrada era el tema de com havia quedat retallat. Al final he dit, mira, cap a dins la foto. I ja l'última, que aquesta no estava en el vídeo que vaig fer, que pels colors m'agrada, per la composició no tant, és aquesta d'aquí, que li he posat el nom d'Últimes Revisions. D'aquesta foto el que m'agrada molt és l'haver posat la càmera damunt la cistella per agafar el tros aquest de cistella desenfocat, i sí que és veritat que la foto ideal, per això al principi no la vaig acabar de seleccionar, va ser que la circunferència aquesta negra del fondo està desplaçada cap a la dreta. Si hagués estat tot perfectament centrat, jo crec que aquesta foto l'hagués seleccionat el primer dia. Però tot i així, pel tema dels colors, per la posició de l'home aquest, pel tema de la cistella desenfocada davant, al final he dit, vinga. I ara estic mirant aquí que el tancament del concurs és el 14 de setembre i els resultats és el 20 de setembre. Llavors el 20 de setembre, vídeo reaccionant a les puntuacions de les fotos i a veure si alguna d'aquestes arriba a l'exposició final, que és el que fa més il·lusió. A veure si ja som.